bona nit. Benvingut a aquesta meditació per a dormir bé. Et recomano apagar el mòbil abans de començar, o si més no, posar-lo en mode d'avió de manera que puguis romandre relaxat i sense interrupcions. Tria ara una posició escaient, tal com sigui important i adequat per tu avui. Pot ser damunt del teu matalàs, així estaràs llest per caure en un son reparador i profund. Pots jaure tal com ho sentis correcte i agradable ara mateix, d'esquena, de cantó. Comencem, doncs. Desplaça la teva atenció cap al teu pit i observa com s'eleva mentre inspires i s'enfonsa quan exhales. Avui volem sortir del cap i del pensament i endinsar-nos cap a un món de sensacions i percepcions. Respira profundament dins del teu pit i exhala fora. Respira novament, enviant l'aire no només cap al teu pit, però fins l'àrea de la panxa. Exhala i fes sortir l'aire fora. Fem una respiració més profunda i envia l'aire fins a la teva pelvis. Exhala. Ara fins a les cames. Un altre cop fins als genolls. I la més profunda fins als peus. Nota el contacte dels peus i les cames amb la roba del llit i abandona el seu pes sobre el matalàs. Deixa't anar. Totes les tensions abandonen el teu cos amb ajuda de la teva respiració. Amb cada exhalació et relaxes més i més. Concentra't en els peus, els genolls, les cames, la pelvis, l'estómac. Ara sent l'esquena. Concentra't en la superfície de contacte sota l'esquena i les cames i transfereix el pes al matalàs. Deixa't anar. Centra't ara en la columna vertebral, les espatlles, els braços, els colzes,
als canells, les mans i arriba fins a la punta dels dits. Sent la superfície de contacte sota les mans i els braços i transfereix el pes al matalàs. Deixa't anar. Concentra't ara en les mans i torna cap als colzes, als braços, les espatlles, la columna i mou la teva atenció cap al coll i el cap. Sent la superfície de contacte sota el cap i deixa caure el pes sobre el teu coixí. Deixa't anar. Ulls, mandíbula i boca. Tot està distès i relaxat allà. Ara nota el teu cos sencer. Nota la superfície de contacte sota el teu cos i allibera el pes, tot el pes, sobre el matalàs. Deixa't anar. Quina sensació més agradable reposar allà en calma al teu llit. Sentir com els braços i les cames s'enfonsen al teu matalàs en aquesta agradable pesadesa. Potser també ho sents com a una lleugeresa. I aquesta calor remorosa quan respires que flueix a través teu. Tot això està en moviment. La teva respiració està en moviment. Tot està en flux, en moviment que et permet derivar una mica cap a l'aquí i l'ara. Entres al moment i en l'instant. Amb la teva respiració t'enfonses cada cop més al teu matalàs. Ara. Còmodament, càlid i molt lleuger o pesat. Ara simplement deixes passar les coses que eren molt importants per tu,
durant el dia. Les deixes passar amb molta facilitat, com si les coses simplement s'allunyessin surant tan lleugerament i lliure com l'olor d'una flor de primavera. N'hi ha prou amb una brisa molt lleugera per evitar que l'olor s'enfonsi a terra. El vent te'l porta a tu i l'escindeix cada cop més. I mentre tu gaudeixes de dormir-te al teu ritme, a la teva pròpia velocitat. Ets valuós. Ets valuós. Respira profundament dins i fora del teu pit. Inhala i exhala. Descansa. És hora de dormir. Et desitjo un somni dolç i reparador. Demà serà un bon dia. Gràcies per ser-hi avui. Namaste.